El Consell ha aprovat avui el decret per el qual es fixa la jornada lectiva del personal docent en centres públics. El Consell ha aprovat avui el decret pel qual es fixa la jornada lectiva del personal docent en els centres públics i el número màxim d'alumnat per aula, unitat o professorat en els centres docents públics i concertats no universitaris. Este decret, que deroga l'anterior de 2016, recull l'acord de reducció d'hores lectives del professorat en el curs 21-22, signat amb els sindicats de l'ensenyament en juliol. La vicepresidenta ha explicat com queden les condicions en el nou decret. Este decret que avui hem aprovat estableix que la jornada lectiva del professorat a partir del proper curs i sense perjudici de les situacions de reducció de jornada previstes en la normativa serà de 23 hores setmanals per al cos de mestres en infantil i primària i de 18 per al professorat en la resta d'ensenyaments. Esta reducció en l'horari lectiu permetrà que el professorat puga disposar de més temps per a dedicar a les tasques de coordinació entre equips docents i la preparació didàctica per a l'alumnat. Oltra ha destacat també com a novetat la valoració conjunta dels germans i germanes de part múltiple. Una altra novetat important d'este decret és que es garantirà la valoració de els xiquets i xiquetes de part múltiple, la valoració conjunta, de manera que ja no puga ocórrer que, per exemple, en cas de bessons, pues, per la valoració per separat puga assignar-se un centre educatiu diferent a cada germà amb la impossibilitat de conciliació que això genera a les famílies. Per tant, a partir d'ara, aquesta valoració es farà conjunta garantint que els xiquets i xiquetes de part múltiple vagin al mateix centre educatiu. La vicepresidenta ha volgut agrair una vegada més a tota la comunitat educativa l'esforç ingent que han fet i fan per a poder mantenir l'atenció educativa més adequada en una situació tan complexa com la que ha provocat esta pandèmia de la Covid-19.